van anar seguint amb tota la gent que ens ha... Els tresors guardats del Museu Arxiu Tomàs Balver mostren obres d'art bastant heterogènies. Començant a l'època medieval i arribant als nostres dies, s'exposen obres de caire religiós, paisatgista i costumista en tot tipus de suports, des de gravats a litografies a plòters. Teresa Blanc i Marta Núñez van presentar l'exposició que, gràcies a les col·laboracions, va ser força econòmica de muntar. Seguint un recorregut cronològic, van fer una primera visita guiada als assistents. Capitells i bases de columnes datades dels segles XI i XII són les peces que conformen el fons d'art medieval. Aquestes provenen de l'església de Cardedeu, de masies o cases d'època. El fons barroc està marcat per imatges encarregades per devoció als sants i a la Mare de Déu. El fons d'art modern el protagonitzen imatges de l'església de Cardedeu i capelles d'arreu en diferents suports, imatges policromades, pintures sobre tela i pintures sobre vidre. Pel que fa a les obres pictòriques a finals del segle XIX i principis del segle XX, són retrats d'època i imatges religioses d'autors poc coneguts o aficionats com Lluís Espinac. Arribant al final de l'exposició, es mostren obres pictòriques procedents del concurs de pintura ràpida que es va dur a terme entre els anys 1968 i 1979 a Cardedeu. Com a incorporacions més recents, també hi tenen cabuda una vintena d'obres contemporànies, la majoria fruit del cicle Cardedeu amb l'art vigent. El museu disposa també d'un fons fotogràfic i obra digital del que destaca la fotografia en tres dimensions de Gemma Nogueroles. Com a peça important de l'exposició trobem Camí, de l'Antoni Tàpies, pintada el 2006. També es vol mostrar als visitants una funció primordial a l'hora de treballar amb obres d'art i constituir la memòria del museu, la funció de documentació i conservació de les peces. Aquesta tasca és força desconeguda entre el públic i per això l'exposició vol donar a conèixer les seves tècniques. Amb una museografia es mostren criteris de conservació i restauració com el control climàtic i disposar d'un mobiliari d'emmagatzematge adequat. Al final de l'exposició hi ha un projector de PowerPoint on es mostren imatges del magatzem i dels processos que s'hi duen a terme. El museu fa una crida a tots els visitants perquè els ajudin amb la documentació de les obres i aportin tota aquella informació que creguin que falti. Els tresors del museu estaran oberts al públic fins al 15 d'abril.